Un cop llegit el manifest davant l'Ajuntament, part dels manifestants s'han traslladat fins a la comissaria dels Mossos d'Esquadra per tal de demanar l'alliberament dels 6 detinguts durant les mobilitzacions, un dels quals és menor d'edat. Allà s'han sentit consignes a favor del dret de vaga i en contra de les agressions policials. Aquest matí s'han reunit gent, eren pocs, abans de la manifestació, per fer piquets. A tots els carrerons hi havia Mossos i el seu germà, a una noia li han fotut una pallissa, els mateixos Mossos han demanat una ambulància per portar-la a l'hospital i allà a l'hospital l'han detingut i l'han portat cap aquí, igual que altres companys. Hi ha companys coixos que els han donat per totes bandes i aquí estem. Després d'una estona d'espera s'ha posat en llibertat el menor detingut. La seva mare denuncia el tracte que l'adolescent ha rebut per part de la policia. Es increíble que por hacer una manifestación y reclamar nuestros derechos, cojan a nuestro hijo y los metan en la cárcel, como si fuesen delincuentes. Simplemente estaban reivindicándose, no estaban haciendo nada malo y estábamos nosotros con ellos. Íbamos los 4. Va magullado, lo han llevado con esposa, lleva todo el cuerpo magullado, morados por todos los sitios. Y el grande no lo sé todavía porque no lo he podido ver. I falta todavía mucha gente por salir. Més tard ha estat alliberat un altre dels detinguts, germà del menor. L'acusat afirma que ha estat agredit per agents dels Mossos d'Esquadra en intentar defensar el seu germà. Íbamos andando tranquilamente detrás del grupo y he visto como a mi hermano le estaban zurrando. Entonces, lógicamente, pues me he puesto a gritar, oye, que es un menor, parar, darme a mí. Y ¿para qué queremos más? Luego nos han ido persiguiendo. Me ha preguntado, identifícate. Bueno, me estaba metiendo con la porra, clavándomela, ¿vale? Y le estaba yo diciendo a uno, no me claves la porra. Y el otro ha empezado, saca el DNI. Y le he dicho, no lo llevo encima. Ha cogido carrerilla y me ha pegado un puñetazo y directo al suelo he ido. Y ahí se me han echado todo encima, como si fuese un perro. Ni eso. Bueno, me imputan por desorden público, desobediencia a la autoridad i resistència, o no sé. Cal destacar que, tot i la tensió viscuda davant la comissaria, no s'hi ha produït cap enfrontament entre policia i manifestants.